Ajuda! Meu, meu! Ajuda! Debbie, filleta, la meva petitona, per què no t'espertes? Per què no obres els ulls? Debbie, amor meu! Oncle, arriba la Susana Walton, que ve de parlar amb tot. Puja, Susana. Què diu el metge, filla meva? M'ha encomanat que li digui, reverent, que no troba els seus llibres, cap mena de malíssima de qual en aquest cas. Ens haurà de seguir buscant. No cregui que no ho ha fet, senyor. No ha fet altra cosa des que ha acomiadat a vostè. També m'ha encarregat de dir-li que potser la causa no sigui natural. Oh, no, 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 no. Que s'oblidi de causes fora del normal. He fet cridar el reverent Hale de Beverly, que així ho confirmarà. Que segueixi buscant una medicina i que s'oblidi de causes fora del normal. Sí, senyor. Això és el que em va manar que digués. No expliqui res d'això al poble, Susana. Ves directament a casa i oblida-te'n de causes fora del normal. D'acord, senyor. Res seria per ella. Oiga, a Salem no es parla de res més que la bruixeria. Gaïm, no puc presentar-me davant dels meus feligresos, convençut com estic que no t'has sincerat amb mi. Digues, què hi feia amb el bosc? Ballava amb oncle, i quan vostè va sortir de sobte d'entre els arbres, la veia es va espantar molt i es va desmaiar. Això és tot. Seu. Jo mai no li faria mal a la veia. L'estimo amb tot el cor. Escolta'm, filla meva. Se't castigarà, no ho dubtis, en el moment oportú. Però si el bosc vau tenir tractes amb esperits, he de saber-ho ara mateix, perquè els meus enemics també ho sabran. Buscaran la meva ruïna. Però nosaltres no invocàvem cap esperit, oncle. Aleshores, per què no s'ha mogut des de la mitjanit? La meva filleta està molt malalta. Acabarà sabent-se. Els meus enemics ho trauran a la llum. Explica'm el que fèieu al bosc. Aquí hi ha un grup que vol destituir-me. Comprens el que això significa? Crec que sí. I en aquest moment, quan tot es capgira, resulta que a casa meva es converteix en el centre mateix de conductes obscenes. Al bosc hi fan coses abominables. No era més que un joc, oncle. Això ho anomenes tu un joc? Si saps alguna cosa que pugui servir d'ajut al metge, digue-li. Digues-m'ho ara mateix. Perquè un Nadal que vaig veure, els meus enemics tampoc ho passaran per alt. Vaig veure un vestit a l'herba. Un vestit? Sí, un vestit. I va semblar veure algú que ballava nu entre les arbres. No hi havia ningú despullat. S'equivoca vostè, oncle. Ho vaig veure. I ara prego a Déu que et tornis i digue'm la veritat a més a mi. Prego a Déu que et tornis set perquè comprenguis la importància de la veritat. Perquè el meu ministeri està en joc. El meu ministeri. La vida de la teva cosina. Sigui el que sigui el que vareu fer al bosc, necessito saber-ho, perquè no vull que m'enganxin desprevingut. No hi ha res més, li juro, oncle. Hi ha algun altre motiu que fes que la senyora Proctor t'acomiadés? Diuen que... ho escriu tant com es diu per aquí. Que aquesta temporada la senyora Proctor no ha vingut massa a l'església perquè no vol ser al costat de ningú impur. Em detesta, oncle. No hi ha una altra raó. Em detesta perquè jo no estava disposada a ser la seva esclava. És una dona amargada, freda, mentidera. L'Uraniques. I jo no vull treballar per una persona així. Ho sé que tinguis raó, però em preocupa que des d'aleshores ençà ningú t'hagi demanat pels seus serveis. Soc tan lluntada com la pagués. No contendiré que ningú prudi la seva reputació. La senyora, per tot, és una sabandera que m'entès més que no pas parla. Ah, vaja, senyora Bunda. Bon dia. Entri, sisplau. I
És sorprenent. Sens dubte, som davant d'un atac de l'infern dirigit contra vostè. No, no, senyora Cunha, però què diu? Fins a quina alçada va aconseguir volar, digui? No, no, senyora Cunha, la meva filla no ha volat sí, mai. Sí, esclar que va volar. El senyor Collins la va veure passar per damunt del graner d'Ingersoll. Després, davallar amb la lleveresa d'ocell. Això és el que explica! Escolti, senyora Cunha, la meva filla no ha volat mai. Bon dia. Bon dia, senyor Cunha. És providencial que s'ha descobert. Sens dubte, és providencial. Què és el que s'ha descobert? Té els ulls tancats. Te n'adones, Val? Sí, és estrany. La nostra està obert. Com? La seva ruta està malalta? Jo no ho anomenaria malaltia. L'alè del diable va més enllà de la malaltia. És l'amor. Permeti'm que li digui. És l'amor penetrat amb elles, amb banyes i peulles. No, no, Déu no ho vulgui, senyora Junta. En què consisteix la malaltia de la ruta? Presenta els signes que calia esperar. No s'ha despertat al matí, i tot i que té els seus oberts, i fins i tot camina, no hi sé, ni ve, ni menja. És que li han robat l'ànima, no hi ha cap dubte! Qui vol canviar de vostè a cercar el reverent Hayward? Bé, sí, però tan sols com a precaució. El reverent és un expert en les arts demoníaques, i he pensat que... Sí, sí que n'és expert, eh? Hem passat per descobrir una bruixa a Beverly, no ho oblidi! No, senyora Cunha. A dreta llet només va opinar que es podia tractar d'una bruixa. En aquest cas, estic segur que no hi ha cap símptoma de bruixeria. Que no hi ha bruixeria, senyor Pàtris. Thomas, Thomas, sisplau. Vostè més que ningú. Demanaria que una acusació tan greu requerés sobre el meu cas. No hi ha motius per parlar de bruixeria. Em foragitarien de sala entre esbrocades si consentís una corrupció tan gran a casa meva. Senyor Pàtris, sempre m'he posat al seu costat en totes les controvèrsies. I li continuaré donant suport. Però no puc fer-ho si m'amaga alguna cosa. Sens dubte, uns esperits venjatius i malèvols s'han apoderat d'aquestes criatures. No, no, Tomàs, sisplau. Anna, escriure't, senyor Pàris. Reveré, Pàris. He enterrat 7 filles recent nascudes. Cregui'm vostè que no ha vist nanots més sants i més forts que ells. I no obstant, totes set se'n van consumir els braços la mateixa nit que van venir al món. Jo mai no hi diré a ningú, però el meu cor era un clam mostrant maldicis. I aquest any, la meva ruc, la meva única, vaig notar que hi ha tornat estranya. L'última s'ha transformat en una noia molt reservada. L'he vist desmillorant-se, com si una boca estigués xuclant la vida. Ahir la meva rupa està molt a prop de les seves animeses. Ho sé, li asseguro, perquè si no, quina altra raó hi ha per quedar asseguda que el poder de les tenebres estigui segellant en la boca? És un senyal incontroversible, senyor Pati. És possible que no ho entengui, senyor meu. Es mou entre nosaltres una bruixa assassina, obligada a romandre l'ombra. No, no, no. Perdoni, només volia saber com es troba l'Alec. Però tu què fas aquí? Qui s'ha quedat a casa amb el Ruth? Arriba la seva àvia. Ha millorat una mica aquest joc. Has tornat de molta força per una zona. És un signe de vida. Jo crec que no hi ha motiu per espantar-nos, la senyora Bruna. Ha estat un estudi terrible. Un altre igual. I li retornarà els sentits. N'estic segura. Merci. Torna de seguir a casa amb la Ruth, en sents? Com vostè mani, senyora. En què consisteix la malaltia de la Ruth? És una cosa bastant estranya. No sé què dir-la, però des d'allà la nit, què sembla que camini com una morta? Betty, desperta't, ja, Betty! I has intentat donar-li una bona pallissa? Jo ho vaig fer amb la Rudy. Va estar un minut desperta. Fes el canvi bé. No, no, no. El meu oncle podria pujar en qualsevol moment. Ara escolta bé. Si ens pregunten, digues que ballàvem. Això és el que jo els he dit. D'acord.
trauma. Ai, Déu meu! Què farem? Què farem? Tothom és al carrer. Vinc ara mateix a la granja. A tot arreu es parla de bruixeria. Al final... al final acabaran dient que són bruixes, avi. Ens delatarà. Estic segura que xerrarà. Avi, hem d'explicar-ho tot. La bruixeria es paga amb la polpa, com va passar per dos anys. Hem de dir la veritat. Per ballar i per les altres coses, no faran res més que sucar-nos. Pots estar ben segura que ho faran. Jo no vaig fer res, avi. Només mirava. Esclar, perquè a tu se t'anava molt bé això de mirar, oi, Mary? A l'hora de mirar no et faltava valentia. Ai, no. Peti, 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 cariño, desperta't ja. Sóc l'Abigail. Va, jo et donaré una pallissa. Vaja, sembla que ja estàs millorant. Peti, Peti, parla't amb el teu pare. I t'ho explica tot, així que no cal pa. Vull la meva mare. Vull la meva mare. Vull la meva mare. Què et passa, Peti? La teva mare és morta i enterrada. Aniré volant a reunir-me amb ella. Deixa'm volar, deixa'm volar, deixa'm volar. He parlat amb el teu pare. Ara ho sap tot el que... Tu vas veure sang, avi. Això no li has dit. Ni tu t'enclaveixis mai a repetir, Betty. Mai més que tornis a... Vas veure en Pauratge perquè morís la dona de John Proctor. El vas veure, el vas veure. Calla, he dit que callis. Mare, mare. I ara escolta'm bé. Escolteu-me totes. Vam ballar. Això va ser tot. I si a qualsevol de vosaltres se l'escapa una paraula, encara que només sigui mitja paraula sobre la resta, em presentaré davant d'ella en el més obscur d'una nit terrible i passaré comptes d'una manera que mai no oblidarà. I tu, va, acerta en això fora d'una vegada. Ve aquí. Què li passa? Què li passa? Es morirà, avi, es morirà. És un pecat i puc esforçar-hi nosaltres. He dit que tanquis la boca, me n'hi moren! Ja me n'anava, senyor Proctor. Com pots ser tan estúpida? No et vaig dir que et quedessis a casa? No sé per què et pago. Vinga, va, vés a ajudar la meva dona. Només he vingut a veure les coses importants que passen al món. Coses importants? Ja et treia jo coses importants. Bé, serà millor que me'n vagi. He de cuidar la llum. Bon dia, senyor Proctor. Déu meu, que ella li havia oblidat com ets a poc, John Proctor. Què està passant aquí? En realitat res a res. A la vella tira el rato a fer tonto. Doncs per la carretera que hi ha prop de casa meva no para de passar gent caminant cap a Salem. I el poble es parla xiu-xiuejant de bruixeria. Vaja, anaves. Allà nit vam estar ballant al bosc. I el meu oncle es va enxampar. I la Betty es va espantar molt, no hi ha més. No teniu remei. No sé què en farem de vosaltres. I a tu? Tu t'hauran encalçat abans no compleixis els 20. Digue'm alguna cosa, John. Una parada moble. No, avi. Tot allò va acabar. Camines 20 quilòmetres per veure volar una nena tonta? A mi no m'enganyes. He vingut per veure quina mena de desgavell. Estava organitzant ara el teu oncle. T'espero totes les nits, John. No em vaig donar cap esperança. Sé que em vas abraçar per l'esquena darrere de casa teva. I que suaves com un cementat cada vegada que m'acostava. Però és que això ho he somiat. Va ser ella qui em va fotre al carrer. No fingessis que va ser tu. Vaig veure la cara que em veies quan ho va fer. Em desitjaves aleshores i em segueixes desitjant ara. Tot això és una bogeria. Em tallaria el braç abans de tornar a viure tot allò. Pensa que mai no ens vam tocar, avi. Sí que ho hem fet. No és cert! A meravella, que un home tan fort com tu permeti que una dona tan malaltissa com la teva... No esmentis a l'Elisabet! Has de dir que vés crear-me davant de tot el poble. Diu mentides sobre mi. És una dona freda que no està fent res més que pruiquejar. I tu t'hi sotmets, la deixes que et converteixi en un... T'estàs buscant que t'escarmenti? Busco un John Proctor
pensaré. Tot consistirà a fingir i fingir. Mai no vaig saber que totes aquelles dones cristianes i els seus marits confirmats en la fe no m'ensenyaven res més que mentides. I ara em demanes que apagui el llum, que apagui més i neti clar. No, no ho faré. No ho puc. Tu m'estimaves, un rector. I encara que sigui pecat, encara m'estimes. Ja em compareix-te de mi. Sembla potser obra de Déu, que vostè mai ha perdut cap fill.
haurem d'enterrar totes menys una? Tan bon punt arribi el que m'hem fet, procedirà vostè a cercar signes de bruixeria Salem? Urna! Ei! Perdoni, però vostè no mana sobre el senyor Parris. I recordo que en aquesta comunitat encara votem pel nom i pel nom per l'extensió de les nostres propietats. Senyor Proctor, mai no s'havia preocupat tant per aquesta comunitat. No recordo haver-ho vist pels oficis dominicals des que van parlar les primeres nevades. Ja tinc prou feina com per tenir que recórrer 8 quilòmetres per només sentir parlar del foc de l'infern i de la condemnació eterna. Prengui-s'ho molt seriosament, senyor Parris. Moltes altres persones tampoc no venen a la parròquia perquè vostè amb prou feines parla de Déu. Vaja, aquesta sí que és una acusació greu. Però prenem una part de veritat. Hi ha moltes famílies que no s'atreveixen a portar-hi els seus fills. Miri, Rebeca, jo no predico pels nens. No són els nens qui descuiden les seves obligacions. Vostè realment creu que existeixen aquestes persones tan desobligades? Li he de dir que més de la meitat dels habitants de Salem... I encara en som més. Sol·licito una prova de confiança. Això és tot el que vull. Soc el tercer ministre de Salem en 7 anys. I no vull que se'm posi al carrer com un gos cada vegada que una majoria de feligresos els vingui en cap. Vostè sembla no recordar que un ministre és el representant de Déu a la parròquia. No se li ha un ministre, no se'l pot contrariar ni contradir amb tanta lleugeresa. Molt cert. O es practica l'obediència, o l'Església cremarà com crema l'infern. Però és que no pot estar ni un minut sense parlar de l'infern. Però entenc que n'estic fart de l'infern. No és vostè ningú per saber què li convé o no li convé sentir. No, almenys podria dir el que penso, no? Respecte a la jerarquia? Aquí s'ha de respectar la jerarquia. I això ja li pot dir amb els seus seguidors. Els meus seguidors? Sí, senyor Proctor. En aquest poble hi ha un partit, no sóc sec, hi ha una facció i un partit. Contra vostè? Contra el senyor Parris i contra tota autoritat. Aleshores els hauré d'anar a buscar. Aviam si puc unir-m'hi. No, no, no parla, seriós amic. Va confessant? Em ratifico en tot el que he dit. No m'agrada el tuf que fa aquesta autoritat. No, no. Vostè no pot trencar un vincle de caritat amb el seu pastor. No és d'aquesta mena de persones, vostè. John, va, doni-se la mà i faci'm les paus. Tinc llavors per sembrar i fusta per recollir. Què em diu Gils? M'acompanya? Aviam si trobem aquest grup de la parròquia que ha donat segons el senyor Putnam existeix. He canviat d'opinió sobre aquest home. Li van un perdó, senyor Parque. Mai no hagués pensat que tingués tant de temps. Vaja, gràcies, Gils. Tot això va pensar sobre quin ha estat realment el problema entre nosaltres durant tots aquests anys. Eh, senyor? Per què tothom prefereix tothom? Reflexionem, perquè és una cosa molt seriosa. Eren fosca, com un tot. Però cada any, jo ja he passat 6 vegades per continuar. Però és que potser és culpa del diable que ningú pugui ni dir-li bon dia pel matí sense que vostè el denunciï per difamació? Ai, Gils, vostè ja és vell i jo li sent tan bé com hi sentia. John Proctor, precisament el mes passat vostè va haver de pagar-me 4 lliures per danys perquè va dir en públic que jo li havia cremat la teulada de casa seva. I no. Gils, ni vaig dir això ni res que se li assembli. Però igualment, vaig pagar la multa. Global, em sento en el dret de poder-li dir sort sense cap càrrec addicional. Au, va, vingui a mi i ajudi'm a recollir la fusta. Un moment, senyor Proctor. Quina és aquesta fusta que s'endua? La meva fusta, del bosc que tinc a la riba del riu. Vaja, aquest any estem tots tornats. Quina mena d'anarquia és aquesta? Aquestes terres són dins dels límits de la meva propietat. De la seva propietat? Disculpi, li vaig comprar el marit de la senyora Nurs tot just fa 5 mesos. No tenia cap dret a res del sit.
El testament del meu avi s'indicava clarament... El testament els perdoni. El seu avi tenia l'estrany costum de deixar en herència terres que no li pertanyien. Si em permet dir-ho amb claretat. No, és ben cert. Ell havia deixat en herència la meva pastura. De costat no. Però sabia ben bé que li hagués trencat els dits abans de que tingués temps de signar, d'estampar la seva signatura. Anem a portar la fusta a casa seva, jo. Prenguin un sol dels meus obres. Tanta gana de treballar. Prenguin un sol dels meus obres i es donaran l'obligació de lluitar per poder se l'endur. Sí, home, sí. També guanyaré, un gran. Va dir que els meus homes et vigilin cori permanentment. Presentaré una denúncia contra vostè. Betty, carinyo, vols incorporar-te?
sents? Sóc en John Hale, ministre de Beverly. He vingut aquí per ajudar-te. Te'n recordes de les dues meves filletes? Com pot ser el diable? Per què hauria de triar casa meva, havent-hi tantes persones llicencioses al poble? Però quina mena de victòria aconseguiria el diable, guanyant una ànima que ja té perduda? El diable cerca, senyor. Qui millor que un ministre de l'Església? Això és una profunda, senyor Paris. Jo crec que sí. Betty, Betty. Respon al senyor Hale, sisplau. Respon al senyor Hale. Hi ha algú que t'estigui fent mal, bonica? No té per què ser una dona, ni tampoc un home. Pot ser que vingui a veure algun ocell o algun animal invisible per a nosaltres. Pot ser un pot, un ratolí, qualsevol altre animal. Hi ha alguna figura que t'ordeni volar? Nomine, et domini et safardau, ad adventus in infernus! Jaïn, quina mena de dansa! Vau ballar i la mira. Res especial. Un ball normal. Li he de dir, reverent, que vaig veure una olla al lloc on ballava. Només era sopa. Quina mena de sopa hi havia dins l'olla, Jaïn? No era més que mongetes i llenties, crec, i... Senyor Barris, no va advertir per casualitat algun moviment a dins la sopa? Un ratolí, o una aranya, o potser una granota? Crec que vaig notar alguna cosa que escondia a la sopa. Va saltar des de fora, no la vam posar nosaltres. Què és el que va saltar des de fora? Res més que una granoteta. Una granota, avi? Abigail, la teva cosina s'està a punt de morir. Què ens estàs amagant? Vau invocar el diable ahir la nit! No, senyor, no! Betty! Betty, desperta! Betty! No et podràs escapolir! Vas veure ahir de la sopa? No, senyor, no! I la teva cosina? No, senyor! Què ens estàs amagant, Abigail? Vas invocar ahir el diable? Jo he venut la meva ànima. Sóc una bona noia. Sóc una noia de cent. Vull sincerar-me. Vull rebre la llum de Déu. Un del dolç amor de Jesús. Vaig ballar per al diable. Ho vaig veure. Vaig escriure el seu llibre. Però torno a Jesús. Li veig la mà. Vaig veure la Sara Murta amb el diable. Vaig veure la Comare Osborne amb el diable. Vaig veure la Vincent Bishop amb el diable. Vaig veure en George Jacobs amb el diable. Vaig veure la senyora Hogue amb el diable. Parla. A la mort de Déu, parla. Lluat sigui el senyor. S'ha trencat el malefici. Són lliures! Vaig veure la Marta Beruc amb el diable. Vaig veure la Comare Sibel amb el diable. Vaig a buscar a Putxin! Vaig veure l'Alice Barrock amb el diable! Que l'Exercit porti els grillons! Vaig veure la senyora Hopkins amb el diable! Vaig veure la senyora Miller amb el diable! Vaig veure la senyora Booth amb el diable!
Presència d'altres persones. I ara dius que no, que estàs tot sol. No
fer. No et jutjo. El magistrat que et jutja viu al teu mateix cor. Mai més! Tindria que haver-te fet callar, Espira Santa, la primera vegada que em vas fer manifesta les teves sospites. Però no. No ho vaig fer. I vaig confessar. Com un cristià, vaig confessar. Per algun mal somni que no havia de tenir, aquell dia et vaig confondre amb Déu. Però tu no ets Déu. I més em valdrà no oblidar-ho. Busca alguna cosa bona a mi. I no em jutgis més. Torno a dir que no et jutjo. El magistrat que et jutja està dintre del teu mateix cor. Jo sempre t'he considerat un home bo. No tinc una mica de solidaritat. Elisabet, la teva justícia generaria la cervesa. Es pot saber per què has anat a Salem sense el meu permís? Eh? No et vaig dir que no hi anessis? T'assotaré si tornes a marxar, ho entens? No em trobo bé, senyor Proctor. No em faci mal, si us plau. Estic tota remoguda per dins. Després d'un dia sense el procés. I el procés? El procés d'aquí, què? Eh? Quan et decidiràs a cuidar-te d'aquesta casa? D'una que se't paguen 9 lliures l'any. I a més, la teva esposa no es troba del tot bé.
Parlaré amb Ezequiel Kiber, no li explicaré que tot això de les noies és una invenció. Lola, això se'n va de mare. Amb tanta gent a la presó, tant més que l'ajudarà en Kiber. Podràs fer un favor, John? Parla amb l'Abigail. Amb l'Abigail? Què vols que li digui l'Abigail? John, saps que tinc raó. No entens massa bé les noies joves. No sé, hi ha promeses que es fa la gent. Quines promeses? Promeses, amb paraules o sense elles, però que sens dubte existeixen. I l'Abigail potser somia amb elles. De fet, n'estic segura que somia amb elles. Pensa matar-me i ocupar el meu lloc. No és possible que pretengui una cosa així, Elisabet. És el seu somni daurat, jo. N'estic segura. Podria posar moltíssimes altres persones, però no. És el meu nom, el que diu. I una cosa així es comporta amb cert perill, jo. Jo no sóc la Saragut, que dorm a les cunetes, ni l'Omar Osgood, una borratxa de poques llums. L'Abigail no s'atreviria a espantar el nom de l'esposa d'un granger si no tingués grans beneficis a canvi. Es proposa ocupar el lloc, jo. No és possible. Jo, t'hi has manifestat d'alguna manera el teu rebuig? Quan et creues amb ella, amb l'església, no pots evitar de tu jurar-te. Elisabet, potser és la vergonya la que em fan rejurar, no? Doncs penso que l'Abigail hi veu una altra vergonya. I què hi veus tu, Elisabet? Digue'm! Tu què hi veus? Crec que t'avergonyeixes, perquè jo hi soc per a seu, i ell és molt a prop. Quan aprendràs a conèixer l'Elisabet? Si fos de pedra, la vergonya m'hauria fet saltar fent miques durant aquests 7 mesos. Doncs vés a dir-li que ets una puta! Vés! Qualsevol promesa que es pugui imaginar que tu li has fet, vés i trenca-la, John! Trenca-la! Digue-li! Sí o no? Bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Passi. Espero que no els hagi escoltat. És que no hem escoltat cap cavall. Vostè deu ser la senyora... Sí. Confio en que no s'anessin per mi, eh? No, no. No estem acostumats a rebre visites després de la posta del sol, però sigui vostè benvingut i, sisplau, segui vosaltres. Segui vostè també, senyora Proctor. Vostè, senyor Proctor, sisplau. Sí. No us prendré gaire temps, però tinc un assumpte important que tractar amb vostès. Relacionat amb el tribunal? No, no, no. No estic aquí en representació del tribunal, sinó que he vingut per iniciativa pròpia. Presti'm atenció, sisplau. No sé si n'està assabentat, senyor doctor, però el nom de la seva dona, avui, ha estat esmentat al tribunal. Sí, n'estem al corrent. La Mary Warren ens ho ha dit aquest vespre. Estem molt sorpresos. Com vostès saben, jo sóc foraster en aquest poble. Per això, em costa saber com són les persones que compareixen davant del tribunal. Aquest matí i aquesta tarda també vaig casa per casa. Ara mateix arribo de casa de la senyora Rebeca Nuss. La Rebeca Posada? No! No ho vulgui Déu, una persona com ella sigui acusada. No obstant, el seu nom ha estat esmentat també. Però no creuran que la Rebeca pugui tindre tractes amb el diable, oi? Res és impossible. Vostè no pot creure una cosa així. Vivim en uns temps foscos, senyor Proctor. Ja tenim masses proves que les forces ocultes han llançat un terrorífic atac contra aquest poble.
coneixements suficients per emetre un judici d'aquesta manera. Però em costa molt de creure que una persona tan piadosa com la Rebeca, després de 50 anys de contínues pregàries, sigui en secret adoradora del diable. Sí, esclar. Però el maligne és molt morri. Això vostè no pot negar. De totes maneres, no he vingut aquí per parlar d'aquests assumptes. He vingut per fer-li algunes preguntes sobre la pràctica del cristianisme en aquesta casa. Bé, no ens fan por les preguntes. D'acord. He mirat en el registre del senyor Parris i he pogut comprovar faltes reiterades a l'església cada diumenge. Això no és cert, està vostè equivocat. Estic equivocat? 17 vegades en 14 mesos em diu vostè que estic equivocat? Quin és el motiu d'aquestes faltes reiterades? Mai no hagués pensat que hauria de retre comptes al pare sobre si anava a l'església o em quedava a casa. Miri, Reverent, aquest hivern la meva dona ha estat malalta. Sí, això ja ho sé. I vostè? Quan he pogut, he anat a l'església i quan no he passat a casa. Vinga, senyor Proctor, casa seva no és una església. Això vostè hauria de saber. Ho sé, reverent, ho sé. Però també sé que és possible predicar sense necessitat de candelers daurats. Què vol dir amb els candelers daurats? Miri, des que vam construir aquella església, hi ha hagut a l'altar sempre uns candelers de peltre. I encara que vostè no ho sàpiga, els va fer en Francis Nuss. I li explico que mai ha treballat el metall una mà més hàbil. Doncs bé, va arribar en Parris. I després de 20 setmanes de contínues pregàries que només predicava candelers daurat, els va aconseguir. Li dic una cosa, jo treballo la terra de sol a sol. I quan veig els meus diners brillant a l'alçada dels colzes del senyor Parris, se't treuen les ganes de resar, li asseguro. A vegades penso que aquest reverent només pensa en catedrals, en lloc de modestes esglésies de fusta. Això és. Sí, esclar. Però de totes maneres, el diumenge s'ha d'anar a l'església. Jo vaig ajudar a construir aquella teulada i vaig ajudar a posar la porta. Això és un bon començament, sens dubte. Bé, potser ja ha estat una mica dur jutjant en Parris, però no pot dubtar de cap manera que en aquesta casa són fets seguidors de la religió. Hi ha un punt obscur en el seu comportament, senyor Proctor. Un foc! És possible que potser hem estat una mica durs amb el reverent Parris, però per descomptat mai no hem tingut res a veure amb el diable. Reverent, tinc la sensació que creu que tenim tractes amb el diable. És cert? Jo no estic aquí per jutjar-los, senyora Proctor. Estic aquí per humilment ajudar a solventar aquest problema. Els desitjo que tinguin bona sort. Ja està dit. Sisplau, digue-li jo no. Sí. De què es tracta? Digue-li, sisplau. Bé, no en tinc testimoni si no el puc provar. No sé que el tribunal acceptés la meva paraula, però sé que la malaltia de les nenes no té res a veure amb la bruixeria. Res a veure? No. El senyor Parris les va veure ballant en plena nit i les va espantar i van tenir una reacció malaltissa. Però qui li ha dit això? L'Abigail Williams. L'Abigail Williams? Sí. L'Abigail Williams li ha dit que tot això no té res a veure amb la bruixeria? El mateix dia que vostè va arribar a Salem. Però, i per què no ho ha dit fins ara? Doncs perquè fins avui m'he segut que tot el poble anava ple en aquesta ximpleria. Ximpleries? Jo mateix! He interrogat a la Sara Wood i altres que han confessat tenir actes amb el diable. Ho han confessat! I per què no confessar-ho si les poden penjar?
qualsevol cosa en tal de no ser penjades a la forca? Ai... Sí. Esclar. Però... Està disposada a testificar davant del meu cor? No havia pensat que hagués de declarar. Però si he de fer-ho, ho faré. Vacila? No vacilo. Només penso si aquest tribunal donarà crèdit a allò que jo digui. I m'ho pregunto, perquè veig com un ministre del Senyor tan equilibrat com vostè dubta d'una dona que no només no ha mentit mai, sinó que és incapaç de mentir. No tingui pensaments de que dubti, perquè és que no sóc idiota, sap? Molt bé. Que Déu els guardi. No deixin d'anar a l'església cada diumenge. I visquin amb tranquil·litat i recolliment. John! John! Què passa, Gils? S'ha ningut la meva mare. Oh. I la Rebeca no us... La Rebeca també? Mentre s'han tornat bojos, s'han tornat bojos! Mai no he dit que la meva mare fos una bruixa. Rebeca? Només vaig dir que hi hagués llibres. Bona nit, Rebeca. Vostè per aquí, bona nit. Bona nit, reverent. Bona nit a tots. Bona nit. Ve per algun assumpte relacionat amb el tribunal? Sí, sí que vinc per això. No sé si ara sap que sóc el secretari del tribunal. I aquí porto una ordre d'atenció contra la seva esposa. Què? No. Vostè ha dit que li té cap acusació contra ella? No en sabia res. De qui és l'acusació? Se m'han entregat 16 ordres aquesta nit. I la senyora Proctor és una de les acusades. No. I qui l'acusa? L'Abigail Williams. No! I amb quines proves, si es pot saber? Tinc poc temps, senyor Proctor. M'han ordenat que registri casa seva. Però a mi no m'agrada registrar cases. Així que seria tan amable d'entregar-me qualsevol nina que tingui la seva esposa? Nines? Jo no tinc nines. Des que és una nena, no tinc nines. Veig des d'aquí una nina, senyora Proctor. Clar, però és de la ment. Seria tan amable d'entregar-la? Sí, clar. Però que potser ara el tribunal fa servir llibres de nines. En guarda alguna més a casa? No tinc nines. Ni tampoc fins aquest vespre. Aquesta nina l'ha portat la Mary Warren. Vaja. Una nina pot voler dir... Bé, senyora, seria tan amable d'acompanyar-nos? No! La meva mare no va enlloc. Porta la Mary. Sí. Però quin interès tenen unes nines, senyor Kiver? Asseguren que pot voler dir... Vaja. Això... Què hi ha trobat? És una agulla. I què significa una agulla? Això és una prova inacotable. Tenia els meus dubtes, John. Tenia els meus dubtes. Però això és terrible. Vejo, reverent. Vejo, és una agulla. Quin significat té aquesta agulla? Aquesta noia, la d'en Williams, la Miguel Williams, aquest vespre, a la seva taula a sopar a casa de reverents barres, va caure de sobte a terra, sense pronunciar paraula, com si d'un animal ferit es tractés. I de sobte va deixar anar un xisle que faria espantar a qualsevol bèstia salvatge. Els barres, a l'anar a ajudar-la, va veure que tenia una agulla clavada a la panxa i li va creure. I al preguntar-li com li havia succeït allò, va afirmar que li havia clavat l'esperit de la seva dona, senyor Proctor. Se la va clavar ella mateixa! Espero que no consideri aquesta agulla com a prova de res! És una prova molt important. Aquí hi ha una nina de la senyora Proctor, tenia una agulla clavada. I l'he trobada jo, rapaz, l'he trobada jo. I dic sincerament, Proctor, mai no hagués esperat trobar-me semblant prova del poder de l'inferno.
Sisplau, li demano que no posi obstacles. Neri, explica-li com va arribar aquesta nina a aquesta casa. De quina nina em parla, senyor? D'aquesta nina, d'aquesta! Em sembla... És teva, aquesta nina? Sí, crec que és meva. I com ha arribat a aquesta casa? Doncs m'he cosit això avui a la sala del tribunal i li he donat aquest vespre a la senyora Proctor. Què em diu ara? Ei, Warren, s'ha trobat una agulla clavada en aquesta nina. No ho has fet amb mala intenció. L'has clavat tu, aquesta agulla, la nina? Sí, crec que vaig ser jo, sí, senyor. Molt bé! Warren, estàs dient la veritat? No hi ha ningú que t'ho digui a dir una cosa que és mentida. Obligar-me? No, senyor. Només li estic explicant el que va passar. Si vols, pregunta-li a la Susana Walton, que em va veure que és el tribunal. Vagi-se'n d'aquesta casa! Té un tot de mica dubte, vostè! Vull que se'n vagi! Vagi-se! No deixi el calor d'anys de guardador! Estimat Jordan, és el governador! Maleït sigui el vicegovernador! Proctor! Vagi-se'n! Proctor, això no pot fer! I vostè també! No pot ser ni un ministre del senyor! Proctor! Vagi-se'n! Si és innocent, el tribunal! Si és innocent? Per què es pregunta si és innocent l'Abigail? O potser el pare si és innocent? Per què sempre el que acusa és sagrat? Sap què és el que corre lliure per Salem? Ja li diré què és el que corre lliure, perquè Salem som el que sempre ha estat. La venjança és el que corre lliure. Ara que unes noies boges van trincar l'esclau del regne del cel, la venjança més bullera dicta la llei. I aquesta ordre d'atenció és pura venjança i no entregaré la meva dona a la venjança. Tinc 9 homes fora, senyor Proctor. No aconseguirà detenir-la. Vostè consentirà que s'enduguin a la meva dona? El tribunal és just, Proctor. Vostè és un poig pilat, però Déu no permetrà que es renti les mans en aquest assumpte. Jo crec que era només. Vé, hi ha prou pa per davant de mi. A la tarda tindràs que tornar a cobrar. Cuida del senyor Proctor com si fossis la seva filla. Em deus això i molt més. Sí? Quan es desperti dels vells, no els hi parlis de bruixeria. Et portaré a tornar a casa de seguida, Elisabet. Tornaràs a casa! No triguis, John. I ens salé com una tropa sobre aquest tribunal. No pateixis, Elisabet. Mira, si tens que he anat a veure un malalt. No tindré por. No tindré por, jo. Continua. Continua sense dir res. Tot és mentida. I vostè ho sap. Per què no fa res? Quan ell sigui viva, no et recordarà de mi! Parleu, John, que no puc fer una altra cosa! I ara, quedis aquí, que les he d'encadenar totes. I faci-me el favor, quedi dins de casa. Fins que ja hagi marxat. John, digui, estem perduts. Vés, vagis a casa, demà parlem. Vindré d'hora, d'acord? Ara marxi, sisplau. Aleshores, bona nit. Senyor doctor, és molt probable que l'haguessin tornat a casa quan s'hagin fet les proves adequades. Demà vindràs amb mi al tribunal. Li explicaràs tot al jutge. No puc acusar l'Abigail d'assassinat! I explicaràs qui ha portat la nina a aquesta casa i qui li ha clavat l'agulla! Em mataràs si dic això! L'avi l'acusarà de luxúria, senyor Proctor! Què? T'ho explica aquella? Ja ho sabia! L'acusarà amb això, sé que ho farà! Així doncs, molt bé! Doncs s'ha acabat la seva santedat! I caurem junts al mateix pou! Demà vindràs amb mi al tribunal!
Venècia. Però al final no canvia res, perquè Salem som el que sempre hem estat. Sí, però ara despullats, despullats i bufarà el vent, el vent gelat de Déu. Sí. Marta Corell, tenim a les nostres mans abundants proves de que s'ha entregat vostè a la lectura de llibres d'astrologia. Un àgara? Sóc innocent de bruixeria. No sé què és una bruixa. En aquest cas, com sap que no ho és? Si ho fos, ho sabria. Per què fa mal a aquestes criatures? Jo no el faig el mal. Això és ridícul. Disposo de proves pel tribunal. Quedis al seu lloc. En Thomas Putnam vol apoderar-se de les terres dels seus veïns. Traieu immediatament aquest home de la sala. No estan sentint res més que mentides. Tot el que han escoltat són mentides. Fàcil arrestar, excel·lència. Disposo de proves. Per què no volen sentir les proves que porto? Sentències que jo he signat.
assassinat i que també ha signat 72 condemnes a mort. Excel·lència, mai ho hagués pensat que hauria de dir-ho a un jutge tan important, però està enganyant. Mary, què hi fas aquí? La Mary parlarà amb el vicegovernador. Qui és aquest? Sóc en John Proctor, Excel·lència. Elizabeth Proctor és la meva dona. Vagi en compte amb aquest home, Excel·lència. És perillós. Calma. Crec que ha d'escoltar el testimoni d'aquesta noia, Excel·lència. Què ens vols explicar, Mary? La Mary no ha vist mai cap esperit, Excel·lència. I ha signat una declaració. No. No accepto declaracions. Escolti, senyor Proctor, la pensava explicar, que l'explicarà aquesta història? No, Excel·lència. Han vingut a desautoritzar el tribunal, Excel·lència. Sisplau, reverent. Sap, senyor Proctor, que el principal argument del Ministeri Fiscal per presentar aquests judicis és que la veu del cel parla mitjançant aquestes paraules. Ho sé, Excel·lència. I tu, Mary, com se't va acudir venir fins aquí a posar altres persones de que enviaven el seu esperit en contra teu? Era mentida. No et sento. Diu que era mentida, Excel·lència. I les altres noies? I la Susan Walker? I les altres? També fingeixen? I senyoria. Excel·lència, no pot consentir que una mentida com aquesta sigui pronunciada avui des del tribunal i arribi a tot el poble. Per descomptat que no, però resulta del tot incomprensible que la Mary posi verífics aquí amb una història tan inversemblant. A veure, senyor Proctor, comprèn perfectament que l'amor conjugal d'un home l'empenyi als màxims extrems per salvar la seva esposa. Li diu la seva consciència, senyor meu, que la prova que porta és certa? Sí, és, Excel·lència, ho és. I vostè podrà comprovar-ho i esvair qualsevol dubte. I pensava fer aquesta revelació a la sala del tribunal davant de tothom? Sí, Excel·lència. Bé, després de tenir el seu permís, Excel·lència. I què es proposava fer-ho? Doncs aconseguir la llibertat de la resposa. I no ronda en absolut pel seu cap, ni en el fons del seu esperit. El desig de soscavar l'autoritat d'aquest tribunal. Jo, Excel·lència. Si l'Excel·lència em permet, parli, senyorita. Crec que és el meu deure. No ho negarà, jo. El dia que vam anar a buscar la seva esposa, va maleir aquest tribunal i va trencar l'ordre de detenció. Aquí ho té! Aquí ho té! Això va fer, senyor Hay? Sí, Excel·lència. Però estava fora de llis, no sabia el que em feia. Senyor Proctor. Digui, Excel·lència. Ha vist alguna vegada el diable? No, Excel·lència. És vostè en tots els sentits un cristià de cap a peus? Ho sóc, Excel·lència. Senyor Proctor. Sí, Excel·lència. Aquell matí la seva esposa m'ha fet arribar un escrit en què manifestava estar embarassada. La meva dona embarassada? No hi ha signes. S'ha procedit a examinar-la. Si ella diu que està embarassada és que ho està. La meva dona no menteix mai. No menteix? Mai, senyoria. Ens ha semblat que l'afavoria massa com per donar-li crèdit. A vostè li dic, no obstant, que la mantindré en observació durant un si manifesta els signes naturals del seu estat, continuarà en vida durant un any, fins que doni a tu. Fiqui. Vinga, vinga, home, vinga. Vostè mateix ens ha dit que només es proposava salvar la seva esposa. Doncs bé, ara estarà salva durant un any. I un any és molt de temps. Què me'n diu? Bé, Excel·lència, penso que no puc acceptar-ho. Vejam, senyor Proctor, quina és aquesta prova que té per tots nosaltres? Creu que sigui clar i sincer i que no ens enganyi. No sóc advocat,
així que... Els dents de cor no necessiten advocats. Procedeixi com millor li sembli. Bé, abans que res, permeti'm que llegeixi aquest paper perquè li serveixi de referència. Les persones que el signen manifesten que coneixen a la dona del senyor Gore, a la meva esposa i a la Rebeca durant molt de temps i mai han tingut cap sensació que tinguessin tracte amb el diable. Diu que manifesten la seva bona reputació. Són tots grangers terratinents, membres de l'Església. Si em permet que li assenyali, tots ells declaren que tant les nostres esposes mai no han tingut cap contacte amb el diable. Són 99. Tots cristians confirmats, s'adreixen. En aquest cas, no tenen res a dir. Senyor Kiver, prepari les corresponents ordres per tots ells. Se'ls arresta per tal de ser interrogats. I ara, senyor Proctor, sisplau, expliqui'ns què més té per nosaltres. Fill meu, això no pot fer. Me'l vaig prometre. És una desgràcia amb aquesta persona. No. Vostè no ha fet això mal a ningú, si tenen la consciència tranquil·la. Però vostè ha d'entendre una cosa. O està a favor d'aquest tribunal, o hi està en contra. No hi ha terme més. Senyor Proctor, l'estem esperant. Jo? Tenim declaració? Sí. Doni'm la seva declaració. Excel·lència, aquesta és la declaració del senyor Corell. Quin advocat ha redactat això, Corell? Vostè sap molt bé que mai he pagat un advocat en tota la meva vida. Està molt ben redactat. El felicito. Reverend Parris, si el senyor torna més a la sala del tribunal, faci el favor de portar-lo. Quina formació jurídica té vostè, senyor Corell? La millor, excel·lència. Al llarg de tota la meva vida he passat 33 vegades pels tribunals. I sempre com a demandant. En aquest cas s'ha usat de vostè moltes vegades. Mai, ningú ha usat de mi, excel·lència. Conec bé els meus deures, els meus drets. I sempre aconsegueixo que respecto. Senyor Porta, dic davant meu una acusació que fa el senyor Corell en contra seu, en el que afirma que, fredament, va suggerir a la seva filla que acusés la bruixeria en George Jacob, actualment empresonat. Això és mentida. El senyor Porta m'afirma que la seva acusació és falsa. Què hi té a dir? Thomas Pullman és un poca vergonya. Això és el que dic. Quines proves aporta que recolzin aquesta acusació, senyor meu? Les proves estan escrites. Si el Jacob el penja per bruixeria, perd les seves propietats. Això és el que diu la llet. Ningú que s'hagi de punyar per comprar tanta terra. Home, vol eliminar els seus veïns per aconseguir les seves terres i enriquir-se encara més. Les proves, senyor meu, les proves. Ho sé, però com ho va explicar un home honrat. La sentia dir a Putnam el dia que la seva filla, Ruth, va acusar en Jacob de bruixeria. Va dir que la petita li havia regalat unes terres dels serenys. I el nom d'aquesta persona? Quin nom? De la persona que li va donar aquesta informació. No, no ho puc donar-li. Com que no? I per què no? Vostè sap molt bé per què no. Es dirà la presó si no ho és seu nom. Desacatament, senyor Danforth, desacatament. Sens dubte, ens donarà vostè el nom. No ho faré. Vaig esventar a la meva hora en una ocasió. Per això hauré de cremar l'infern durant molt de temps. No diré res.
En aquest cas, no em deixa cap altra opció que arrestar-lo per desacatament a aquest tribunal, com segur que vostè ja sap. Això és una audiència preliminar. No se'n pot tancar per desacatament, siguent una audiència preliminar. Un advocat amb totes les de la llei. Vol que declari que el tribunal es troba ara i aquí en sessió plenària o prefereix donar-me una resposta adequada? No puc donar-li cap nom. No m'és possible. És vostè un vell estúpid. Senyor Quiver, prengui nota. El tribunal es troba en sessió plenària. Excel·lència, la persona que li va dir la forma confidencial, ell no la pot delatar. El maligne s'alimenta de confidències com aquesta. Sense confidència no existirien les conspiracions. Penso que se l'ha de forçar a confessar. Senyor Core, si el seu informant diu la veritat, que es presenti aquí com qualsevol home honrat, però si continua amb l'anonimat, vull saber per què. En conseqüència, li comunico que l'Estat i l'Església li exigeixen, en nom d'aquesta persona que acusa el senyor Putnam de ser un vulgar assassí. Excel·lència! Digui, senyor Feig. No podem seguir tancant els ulls. Aquest tribunal inspira una por terrible a tota la província. Existeix una terrible por a la població. És que potser vostè tem ser interrogat per aquest tribunal? Només tinc temor de Déu. Però de totes maneres, la gent està atrevida. No em llenci encara la por de la població. Hi ha por perquè hi ha un complot per enderrocar Crist. Però no podem saber que tots els acusats formen part d'aquest complot. Cap persona lliure de culpa la té en aquest tribunal. Cap ni una. Queda vostè detingut per desacatament a aquest tribunal. Ara segui i reflexioni, o romandrà la presó fins que estigui disposat a donar totes les respostes a les preguntes que se li facin. M'han parit! Et deposaré el coll, fuga! Ore, ore. No sortiràs amb la teva! Ore, tranquil, Ore. Ara demostrarem que vostè té raó. Tranquil. No digui una paraula, Llom. Només està burlant-hi vostè. Calma, Gils. S'ha proposat penjar-nos a tots. Això és un tribunal de justícia, senyor meu. No permetreu un desconfiniment com aquest. Perdoni, senyor, degut a la seva avançada edat. Calma, Benny. Ara ho arreglarem tot, Gils. Aquesta és la declaració de la Benny. Abans de llegir-la, voldria demanar-li que recordés que fins fa dues setmanes el comportament de la Benny no era gaire diferent al d'aquelles altres noies. Vostè mateix veurà com cantava, com volava, com va ajudar que els esperits dels acusats l'asfixiaven. Fins i tot va testificar que el diable... Tot això ja ho sabem. Sí, bé, però la Mary declara que mai no ha vist Satanàs, ni tampoc, ni de forma clara ni vagament, cap mena d'esperit que Satanàs hagués pogut enviar per tal de fer-li mal. I jura que les seves amigues menteixen. M'agradaria preguntar, Excel·lència. Faci el favor de callar, senyor Parris. Tingui l'amabilitat d'anar a la sala del tribunal i portar aquí les nenes. Medi, com s'ha produït aquest canvi de tractament? T'ha amenaçat el senyor Proctor perquè redactis aquesta declaració? No, senyor. T'ha amenaçat alguna vegada? No, t'ha amenaçat? No, senyor! Aleshores em diràs que vas mentir desvergonyidament al meu tribunal sabent que es penjaria els acusats per culpa del teu testimoni? Així és. No em t'han atacat, nen. No saps que Déu condemna els mentiders? O és potser ara que menteixes? No, senyor. Ara estic amb Déu. Ara estic amb Déu. Sí, senyor. Diré una cosa, nen.
O menteixes ara o vas mentir abans, en qualsevol dels casos. Has comès perjuri i aniràs a la presó. No pots dir alegrament que vas mentir, Mary, te n'adones? Ja no puc mentir més! Ara estic amb teu! La Ruth Kunda no és a la sala, ni tampoc les altres noies. N'hi haurà prou amb aquestes. Senyor Fuentes. La vostra amiga Mèdic ha lliurat una confessió en la que jura que no hagués mai esperit aparició ni cap tipus de manifestació del diable. I afirma, igualment, que vosaltres tampoc no les heu vist. Això, filles meves, és un tribunal on s'administra justícia. La llei, que està basada en la Bíblia, i la Bíblia inspirada per Déu Totpoderós, prohibeix la pràctica de la bruixeria i condemna a mort els transgressors. Però de la mateixa manera, condemna a mort els que presten falsos testimonis. Proseguim. No se m'oculta que aquesta declaració s'hagi pogut concebre per tal d'encegar-nos. Podria ben bé ser que la Mary s'hagi deixat conquerir per Satanàs i que el maligne l'hagi enviat fins aquí per apartar-nos del nostre deure sagrat. Si és així, ho pagarà amb la forma. Però si diu la veritat, us ordeno que renuncieu al vostre engany i que confesseu, perquè quan abans sigui la confessió, farà que siguem més clements. Abigail Williams, posa't dreta. Hi ha quelcom de comptat en aquesta declaració? No, excel·lència. Us perforarà l'ànima amb un punxó ben dolorós fins que es demostri la vostra innocència o la vostra culpabilitat. Alguna de les dues vol vestir-se o m'obligareu a que us interrogui amb tota la duresa necessària? No tinc res a què desdir-me, excel·lència. La Mary menteix. Deixes en seguir endavant. Sí, senyoria. A casa del senyor Proctor s'hi va trobar una nina amb una agulla clavada. La Mary assegura que estava asseguda al seu costat mentre ella la cosia. Ja vas veure com la cosia i que te dones veure com li clavava una agulla perquè no se li perdés. Què hi tens a dir? Tot això és mentida, excel·lència. Quan treballaves pel senyor Proctor, hi havia nines a casa seva. La senyora Proctor sempre ha tingut nines. És veritat, senyor. Havia d'anar ben a tingut nines. La que havia de portar a Mary. Excel·lència. Digui, senyor Quidet. Quan vaig parlar amb la senyora Proctor a casa seva, va assegurar que no tenia nines, però també va dir que de nena n'havia tingut. Excel·lència, qui pot guanyar la Mary dient que va mentir? Qui et pot guanyar si no que conoces interrogatoris o altres coses encara pitjor? Acusa vostè l'Abigail Williams d'assassinat amb premeditació i traïdoria, senyora. Sí, senyoria. Estic convençut que el propòsit de l'Abigail és l'assassinat. Aquesta noieta assassinaria la seva esposa? No és una noieta, senyoria. Mary, explica-li al vicegovernador com ballàveu al bosc. Excel·lència, des que vaig arribar a Salem, aquest home s'ha dedicat a denigrar-me. Un moment, reverent. Net, què és això d'aquest ball? Anava amb... Senyor Proctor. Excel·lència, l'Abigail s'endulla les noies al bosc i allà ballaven dues! Senyoria, això és... El senyor Parris les va veure! Senyor Parris, només puc dir, excel·lència, que no em vaig veure cap d'elles nua al bosc. Me les va trobar ballant al bosc. L'Abigail? Quan vaig arribar per primera vegada des de Beverly, va ser el primer que em va explicar el senyor Parris.
Ho nega vostè, senyor Paris? No, no ho nego, excel·lència. Però no em vaig veure cap d'elles, no, al bosc. I la seva neboda també ballava? Sí, senyor. Excel·lència, em permet que la interrogui? Endavant, sisplau. Dius que mai no has vist cap esperit, nen. I que mai no t'ha amenaçat, ni fet mal, cap mena de manifestació del diable ni dels seus seguidors. No, senyor. No obstant, quan les persones acusades de bruixeria es van presentar davant teu al tribunal, et vas desmaiar, assegurant que veies com el seu esperit sortia del seu cos. I t'asfixiava. Fingia, senyor. No et sento. Fingia, senyor. Però et quedaves freda. Jo mateix t'he recollit moltes vegades del terra. Vostè, senyor Danforth? Sí, ho he vist moltes vegades. Estava fingint, senyoria. Aleshores, podria fingir ara. Pots fingir que et desmalles? Per què no? Ara, no hi ha esperits en aquesta sala que la puguin atacar, perquè no hi ha ningú aquí condemnat per bruixeria. Que fingeixi sentir fred, que fingeixi que l'ataquen, que es desmaiï, desmaiï el mèrit. Desmaiï? Sí, desmaia. Fes-nos una demostració del que tantes vegades has fingit davant d'aquest tribunal. No sabia com desmaiar-me ara mateix. No pots fingir? No. No sé. No noto, no. Saps què? Què és el que et falta? No ho sé. No sé com explicar-ho. Sens dubte. S'excel·lència no es creurà una mentida tan abjecta com aquesta. Abigail, et convido que cerquis a l'interior del teu cor i contestis el que et pregunté. Però pensa-t'ho bé, filla meva. Perquè per Déu totes les ànimes tenen un immens valor i la seva venjança és terrible contra aquells que cessen vida sense una causa justificada. És possible que els esperits que vas veure fossin només una il·lusió, un engany que et va passar pel cap quan... Això, senyoria, aquesta pregunta és una ofensa, senyoria. Vull que ho consideris. M'han ferit, senyor Danforth. M'han brollat a sang. Cada dia han estat a punt d'assassinar-me perquè complia el meu deure denunciant els seguidors del diable. I aquesta és la recompensa que deu? Es desconfia de mi. Se'm rebutja. Se'm fan preguntes capcioses. Jo no desconfio de tu, filla meva. Vaja amb compte, senyor Danforth. Es creu tan fort com perquè els poders de l'infern no el pertorni. Vagi amb compte. Ja! Què succeeix, filla meva? És un vent molt fred. Avi! Excel·lència, estic graçada! Estàs fingint, excel·lència! Estàs fingint! Quina excel·lència! Està graçada! Meri, de piat, aquesta obra és contra mi! Ens apoderà un salva! Em posem! És un vent glaçat! Avi, no facis això! Meri, guarda! A tot ho pregunto, l'estàs encisant? Deixi'm anar, senyor Proctor! No puc! No puc! Déu del cel! Aparta de mi aquesta ombra! Puta més que puta! Treu-li la sota! John, Proctor! No és més que una puta com tu has de clavar en cel! Cosa com la fosa, vostè? Fixi-s'hi ara! Arribem serà un crit i et clavarà un punyal amb ell! La conec! Haurà de buscar un sàcil admissible. Senyoria, he tingut coneixement carnal amb ella. L'he conegut. Vostè? Vostè el fornicador? Ai, Gil, com m'agradaria que hi hagués un xic de maldat dins seu per poder-me entendre. Ningú no perd el seu bon nom sense un motiu o excel·lència. I vostè ho hauria de saber. Quan? On? On? El lloc adequat. Allò on dormen els meus animals. Ara fa 8 mesos. La nit que vaig perdre l'alegria.
Tot i que ahir servia a casa meva, excel·lència. A vegades un creu que Déu dorm, però Déu no dorm mai. Ara ho sé. I suplico, excel·lència, amb el que més t'estimi. Tot per després, la meva dona, la meva estimada esposa, la va fer fora. I sent tant o més una piba de veritat! Pretén ballar aquí sobre la tomba de la meva dona! I bé que hagués pogut fer-ho, perquè jo la desitjava! Que Déu s'apiadi de mi, perquè la vaig covejar. I hi ha una promesa implícita d'aquesta concupiscència. És la venjança d'una puta! Et poso tot ja a les seves mans, perquè ho vegi clar! Negues que hi hagi el més mínim bocí de veritat en tot això. Si he de contestar, marxaré i no tornaré mai més. Excel·lència, he compartit el meu honor en una campana. He tornat a mos per enterrar el meu bon nom. Això és la venjança d'una puta. L'únic pecat que ha fet la meva dona ha sigut reconèixer-la només veure-la. Quina manera de mirar-me és aquesta? No consento que se'm miri així! Et quedaràs on ets! Senyor Paris, tingui l'amabilitat d'anar a la sala del tribunal i porti aquí a la senyora Proc. Senyoria, això és... Porti d'aquí! No digui ni una sola paraula del que aquí s'ha parlat. I abans de tornar a entrar, truqui a la porta. Ara... arribarem al fons de tot aquest fangueig. La seva esposa, segons diu vostè, és una dona sincera. Així és, excel·lència. La meva dona no l'hem dit mai. Així com hi ha gent que no sap cantar o que no sap plorar, la meva dona no sap mentir. Quan van acomiadar aquesta noieta, la van expulsar per prostituta? Sí, excel·lència. I sabia que era una prostituta? Ho sabia, excel·lència! Bé. Si ella confirma que ha estat per prostitució, que Déu s'apiadi de tu. Peri! Gira't d'esquena. Gira't d'esquena! Faci el mateix. No se'ls acudeixi girar-se per mirar a la senyora Proc. Cap dels aquí presents dirà una sola paraula, ni farà cap gest afirmatiu ni negatiu. Passi. Senyor Llibert, trenqui el cantó de tall d'aquest testimoni. Sap un? Sí, senyor Llibert. Acosta-se. Miri'm els ulls, no digui el seu marit, miri'm a mi. Sí, excel·lència. Se'ns ha dit que fa un temps va acomiadar la seva criada, l'Abigail Williams. És sense alegria. Mira'm a mi! Quina va ser la raó? La resposta que té vostè a la seva memòria no necessita cap ajut per contestar-me. Per què va acomiadar l'Abigail Williams? Jo no estava contenta amb ella. Per què no estava contenta? El meu marit tampoc. Jo estava contenta, mirem a mi. Era bruta, era mandrosa, quins problemes causava? Senyoria, jo estava malalta aleshores i el meu marit és un home bo, senyoria, que treballa recte, sempre, que no s'enviarà mai com fa l'altre, ni perd el temps amb el lloc. Però, comprenc-ho, senyoria, durant la meva malaltia, després de tenir el meu fill, jo vaig estar molt de temps malalta i, no sé, em va semblar advertir que el meu marit es distanciava de mi. Mira'm a mi! Sí, excel·lència, l'Abigail Williams. Què és la vida de l'Abigail Williams? No sé. Vaig al lloc, pensa que al meu marit li agrada.
la va respondre el carrer. I el seu marit? El seu marit s'havia distanciat de vostè. No, Maria, és un home molt excel·lència. Aleshores no s'havia distanciat de vostè. Miri, miri, té coneixement que en alguna ocasió en John Proctor hagi comès pecat de luxúria? Contesti la meva pregunta. És el seu marit un fornicador? No! No, excel·lència, no! Aturis fora aquí, si no ve! Ja ha parlat, traï-la d'aquí! Excel·lència, es tracta d'una mentida lògica. Sisplau, aturem aquest tribunal abans o condemnem a ningú més. No sé fins quan podré aguantar la meva ànima. La venjança personal ha fet el testimoni de l'Abigail Williams. Aquest home m'ha semblat innocent i sincer. Juro com ben sagrat que jo en crec. I suplico que torni a cridar la seva dona. Aquesta dona no ha parlat de luxúria, per tant, aquest home ha mentit. Doncs jo en crec! I crec que aquesta dona és una mentidera! Senyor Danforth, no veig com s'ho fes! Has aviat amb el diable, eh? És això el que has fet? No, això mai! No, això mai! Per què s'ho tindrà repetint que dius? Avi, deixa de fer això! No segueixis! No segueixis! No segueixis! No segueixis! Fins fa poc eres tu l'atacada i ara sembla que tu ataques a les altres. On has trobat aquest poder? No tinc cap poder! L'estan enganyant, senyor Danforth! Per què has canviat tant radicalment aquestes dues darreres setmanes? Has vist el diable, oi? Ei! Un convent dels mentiders! No les cregui! No. Ha vist el diable, oi? T'has aliat amb Lucifer! Un convent dels mentiders! Què dius? No et sento! Què dius? Et dic que si no em confesses aniràs a la forca! Saps qui sóc jo? Aniràs a la forca si no em sinceres a mi! Confessa que tens aquest poder! Parla! No puc! No puc! Pulsa de dins el teu dimoni. Mira-la a la cara d'ell. Trepitja'l. Et salvarem, Mary. Et salvarem. Mary, explica-li al vicegovernador que va... No, toqui! No vull que em toqui! Mary! Vostè és la filla del diable! No, lluat sigui el senyor. No em pensaran aquí, lluat sigui el senyor! Jo estimo Déu! Estimo Déu! Et va ordenar ell que servissis al diable? El meu nom! Volia el meu nom! Que et mataré si pensen a la meva dona! Em va dir que hem d'anar i desautoritzar el tribunal! Senyor Hay! Em despertava totes les nits amb els ulls encesos com torxes i els seus dits clavats com urpes al meu cor per fer-me signar! Signar què? El maligne? El llibre del maligne? No! Excel·lència, aquesta dona s'ha tornat boja! No penjaran a vostè! Jo estimo Déu! Estimo Déu! Beneït sigui Déu! Avi, avi, mai més no tornaré a fer-te mal! Qui és vostè? Està associat amb l'Anticrist, oi? He vist el seu poder. No gosarà negar-ho. Què hi té a dir? Excel·lència! No torni a deixar-me la paraula, senyor Hay! Confessarà que està atacat per l'infern. No insisteix a mantenir aquesta tenebrosa associació. Què hi diu? Dic... que Déu ha mort! Escolti'm! Està cremant un foc! I sento les passes de Lucifer. I veig la seva bruta cara. Que és la meva cara. Però és la seva, Danforth!
cors saben que tot això és una mentida! Sí. Cremarem. Cremarem tots junts a l'infern! Senyor Quiver, enduguis-se de la presó i en cor i amb ell. Anuncio públicament aquest procés! Estan degradant el sang i en el vi d'una puta! Denuncio públicament aquest procés i em retiro d'aquest tribunal! Crec que ha desaparegut. Desaparegut?
Li hagués comunicat, excel·lència, però... Per què? Quant temps fa que no sap res? Aquesta és la tercera nit que falta. Veurà, excel·lència. L'altre dia em va dir que s'anava a dormir a casa de la Mercy Lewis. Ahir, a veure que no venia, vaig a cridar el senyor Lewis i em va dir que la seva filla li havia dit que dormiria a casa meva. Han desaparegut les dues? Així és, excel·lència. I era una patrulla cercada, no poden ser. Penso que s'han embarcat, excel·lència. La meva filla es va sentir la setmana passada parlant de vaixells i... aquesta nit m'han forçat la caixa. Ahir l'ha robat? Falten 31 lliures, estic sense un ral. Senyor Parris, és vostè un pallús. No serveix de res, encara. Estigui amb mi, excel·lència. Crec que ha marxat, perquè tenien por de seguir a Sala. Recordi que la Tiberín coneixia molt bé el poble, des que van arribar les notícies d'Andover. El problema d'Andover ja s'ha resolt. El divendres hi torna allà al tribunal a reprendre els interrogatoris. Fins aquí, excel·lència, han arribat rumors de rebel·lió. No hi ha cap rebel·lió que valgui, Andover. I, excel·lència, jo li explico tal com s'està escoltant aquí. Excel·lència, diuen que han fet fora el tribunal i que no volen sentir a parlar de Rosselli. Aquí, en el poble, hi ha un grup que s'alimenta de notícies com aquesta. I els diré sincerament, un poc es produeixin disturbis tumultuaris. Disturbis tumultuaris? Durant les execucions no ha passat altra cosa de satisfacció entre la ciutadania. S'equivoca. Les persones que han estat ajusticiades fins ara no són les que volen ajusticiar. La Rebecca Nuss no és aquella dona que va viure 3 anys amb el senyor Bishop abans de casar-se. En John Proctor no és l'Isaac Watt, que va destrossar la seva família amb la memòria. Jo ho sap que no voldria que fos així, però aquestes persones encara tenen molt de pes al poble. Aquesta dona està condemnada per bruixa al tribunal de jutjats. Perdoni. Què es proposa que fa? Excel·lència, jo retrasaria les execucions. No. No hi haurà jornada. Permeti'm que el feliciti, senyor Hayes. Ens alegra veure que torna a treballar per fer-ho. S'ha d'aconseguir l'indult. No el confessaran. Ara que ha tornat el senyor Hayes, encara hi ha esperança. Per què només que aconsegueixi que una d'elles, només una d'elles, confessi? Aquesta confessió condemnaria els altres als ulls de la gent. D'aquesta altra manera, inconfessos i declarant-se innocents. Pensi, començaran els dubtes. Les persones honestes els ploraran i el nostre bon propòsit s'ofegarà entre les seves llàgrimes. Escoltin-me i deixin d'enganyar-se. No acceptaré cap petició d'indult ni d'ajornament. Els que no confessin pujaran al patíbul. Ja se n'han executat 12. S'han publicat el nom d'aquests 7. Tot el poble espera veure'ls morir aquest matí. L'ajornament posaria de manifest certa vacil·lació per la meva part. La commutació de la pena o l'indult crearia dubtes sobre la culpabilitat dels que ja han mort. Quan aplico la llei de Déu, no permeto que els genets escapsin la veu del tot poderós. Si temen vostès per la revenja, han de saber això. Ens penjaria 10.000 més que gosessin aixecar-se contra la llei. I un oceà de llàgrimes no aconseguiria modificar la sentència. Ara, facin el cor fort i ajudin-me, tal com els mana el cel que facin. Ha parlat amb tots ells, senyor Hayes? Amb tots. Menja amb el senyor Proctor, que resta aïllat on es mor. Quina actitud té ara, Proctor? Ha trobat que roman immòbil, com una gran au de presa de guany. Només se sap que es viu perquè menja alguna cosa de tant en tant. La seva dona, l'embaràs de la seva dona, deu estar ja força avançat. Així és, excel·lència.
Què li sembla, senyor Paris? Vostè ha conegut de més a prop aquest home. L'escovenia la presència de la seva esposa? És possible, excel·lència. Fa 3 mesos que no la veu. Jo la cridaria. Segueix tan obcecat? Ha intentat que arribi algú més, en sota? No pot. Ara està encarat a la paret. Faci portar a la senyora Proctor i després que em treguin a ell també de la mesura. Pots fer mai diferència. Excel·lència, si retardem una setmana les execucions i fem saber a la ciutadania que estem amenaçant per aconseguir les confessions, això no és cap símptoma de vacil·lació, sinó de clemència. Em desconcert de vostè, senyor meu. Per què ha tornat a sala? Molt senzill. He vingut a combinar l'obra del diable. He vingut a aconsellar uns cristians que menteixin. Hi ha sang sobre el meu cap. No ho veu? No ho veu que hi ha sang sobre el meu cap? Silenci. Passi, passi, senyora Proctor. Espero que es trobi bé. Encara falten 6 mesos, falta l'arribi d'hora. No, no es preocupi, no. No hem vingut aquí per llevar-li la vida. La nostra... Senyor Fent, podrà acabar vostè amb aquesta dona? Senyora Proctor, el seu marit l'executaran aquest matí a la porta. Ho he sentit. Aquests últims 3 mesos els he passat al desert com nostre senyor. Buscava una manera cristiana de procedir. És doble el pecat d'un ministre de l'Església que aconsella. Prou! No és mentida! Sí que és mentida! Són innocents! No estic disposat a sentir una sola paraula més sobre aquest assumpte. No s'equivoqui vostè amb el que és el seu deure, com jo vaig fer en relació amb el meu. Des que vaig arribar aquí, tot el que tocava la meva ingènua confiança es moria. I allà, on hi posava l'ull de la meva gran fe, hi collava la sang. Vagi amb compte, senyora Pina. No s'adhereixi a la fe quan la fe fa la sang. La llei que és injusta, és una llei equivocada. La vida, només això, és el regal més bonic que Déu ens fa. Cap principi, per elevat que sigui, pot justificar la seva destrucció. És per tot això que davant, que miri de convèncer el seu marit. Digui-li que menteixi! El judici que Déu pugui fer d'ell. Perquè Déu pot tractar-lo amb més benevolència per ser mentider que no per treure's la vida per orgull. És per tot això que li demano que parli amb el seu marit. Només a vostè li farà cas. Em sembla que raona vostè com a l'inapreciable. Acabant dels lleis de Déu, només som animals racionals. No sabem interpretar la seva voluntat. No tinc coneixements per abans de les seves paraules. Senyor Proctor, no. No l'hem fet venir aquí per discutir qüestions teològiques. És que potser ja no estima el seu marit, perquè morirà l'altre. El seu marit morirà amb la sortida del sol. Ho entén? Què em diu? Mirarà de convèncer? És vostè de pedra? Capità, li dic que si jo tingués altres proves de l'antinatural del seu viure,
aquests ulls sense llàgrimes serien prova suficient que ha donat la seva ànima a l'infern. Enduguis-la d'aquí, senyor Llibert, no servirà de res que parli d'ell. Deixi'm parlar bé. Mirarà de convèncer el senyor Proctor? I suplicarà que confessi o no ho farà. No prometo res, però deixi'm parlar amb ell. Sisplau, excel·lència, deixi'ns que parli tot sol. Senyor Proctor, sap el que li espera, oi? Aviat sortirà el sol. Deliberi amb la seva esposa i que Déu l'ajudi a donar l'esquena a l'infern. Excel·lència, permeti que... Excel·lència. Si desitja un got de sidra, senyor Proctor, segur que... Déu els guiï. M'agradaria que fallessis una espurna d'honradesa amb això que et disposo a fer.
Està bé que els que mai m'han mentit morin ara per salvar la seva ànima. Però en el meu cas seria fingiment, pura veritat, que m'hi ensegaria Déu i alliberaria els nostres fills de la catàstrofe. Què me'n dius? Jo no sentirà de res que jo et perdonessi abans no et perdones a tu mateix. No es tracta de la meva ànima, sinó de la teva. Però pots estar segur, jo, que facis el que facis, ho haurà fet un home bo. No ho sé, amb certesa. He regirat dins del meu cor durant aquests 3 mesos, jo. I tinc els meus propis pecats per confessar. Que una esposa freda per propiciar la luxúria. Prou, prou! Sí, sí, més mal que em coneguis, jo. Et conec prou bé, no vull sentir-ho, mare! No, no, no! Que regues els meus pecats sobre les teves espatlles! Què hi diu, Proctor? El sol sortirà ben aviat. Fes el que vulguis, jo. Fes el que vulguis. Vull viure! No permetis que ningú sigui el teu jutge! Vull viure! Perdona'm, jo! Sí. Perdona! Confessarà? Seguiré viu! Apat, sí, adeu! El pròctor confessarà! El pròctor confessa! No permetis que ningú sigui el teu jutge! No hi ha sota de cap ser un jutge millor que el pròctor, jo! Estaries tu disposada a dir una mentida tan gran? Digue'm, respon-me! Ho faries? No, no ho faries. Ho faries ni que encartessin amb tanalles el roig viu. És una cosa horrible, de cop. És una cosa horrible i jo la faig. Lluat sigui Déu, Proctor. Lluat sigui Déu. Que m'anirà al cel per això. Proseguim. A punt, senyor Piber? Sí, senyor Piber. Per quina raó s'ha de posar per escrit la meva declaració? Raó? Per edificació del poble, senyor meu. La penjarem a la porta de l'església. Què no ve en Parris? Senyor Parris! Ara, senyor Proctor, faci el favor de parlar a poc i sense fugir d'estudi per facilitar la tasca del senyor Piber. Senyor Proctor, ha vist alguna vegada a la seva vida el diable? Vinga, vinga, que ja està a punt de sortir el sol. Els habitants de Salem ens esperen al patíbul. Jo mateix els donaré la notícia. Va veure vostè el diable? Sí, així va ser. I quan se li apareixia, quines eren les seves exigències? Li va ordenar treballar per ell damunt la terra? Això va fer. I quan ho va fer, va quedar vinculat vostè al seu servei? Gràcies, senyor Parris. Passi, passi. Ja està vostè. Valor, home. Valor. Permeti que sigui testimoni del seu bon exemple, de tal manera que ella també pugui apropar-se a Déu. Escolti, senyora Núria. Continuï, senyor Proctor. Es va comprometre vostè amb el diable? Com és possible, això? Això vaig fer. Ja ho veu, dona, que no li servirà de res seguir mantenint el seu orgull. Confessarà amb ell? Que Déu sapia ni que vostè, jo. Li pregunto si està disposada a confessar, senyora Nus. No puc. No puc, seria mentida. No em vol que em condemni a mi mateixa. No puc. No puc. Senyor Procto, quan se li apareixia el diable, l'acompanyava la senyora Nus? Vinga, home. Vinga, la va veure alguna vegada en companyia del diable? No. Va veure vostè la Marta?
Taïsti, germana de la Rebeca amb el diable? No, no la vaig veure. Va veure vostè la Marta Coda i amb el diable? No. No la vaig veure. Va veure una vegada algú amb el diable, vostè? No! Senyor Corey s'equivoca amb mi. No tinc poder de deixar tot mi de canvi d'una mentida. Sens dubte va veure vostè algú amb el diable. Prop de 20 persones han testificat ja que van veure aquesta dona amb el diable. No, aleshores, si ja està aprovat, què més cal que jo ho digui? Per què és necessari que vostè ho digui? Hauria d'estar content de dir-ho si tingués la seva ànima veritablement neta de tota complicitat amb l'infern. Si creuen que moriré com a sant, no vull fer mal el seu bon nom. De veritat, senyor, però perquè creu que moriran com a sants? Aquesta dona mai no va pensar que treballava pel diable. Escolti'm bé, senyor meu, perquè crec que no sap quin és el seu deure en aquest moment. Poc importa el que la senyora no us digués. Se l'ha declarat culpable d'assassinat per mitjans no naturals d'unes onades i a vostè d'enviar el seu esperit en contra de la Mary Warren. Qui? L'única qüestió, senyor Proctor, és la seva ànima. Ja la va provar que queda neta, si no, no podrà viure en un país cristià. Em dirà ara, quines persones va conspirar vostè en companyia de Melina? Li consta que en alguna ocasió la Rebeca Nurs. Només parlo dels meus propis pecats. No jutjo les altres persones. Excel·lència, deixi'l que confessi només els seus pecats. Deixi'l que signi. És un gran servei, excel·lència. El seu nom té molt de pes. Que en Proctor signi impressionarà el poble. Està sortint el sol ja, excel·lència. D'acord, que signi el seu testimoni. Entrei. Vinga, sí. Tots vostès són presenciats, amb això n'hi ha prou. No? No pensa signar-la? Tots n'han estat testimonis. Què més els cal? Es burla de mi o signa vostè el seu nom o no hi ha confessió, senyor meu. Lloat sigui el Senyor. Senyor Proctor, digui l'amabilitat. Senyor Proctor, he de... No! He confessat! Tots vostès m'han vist fer-ho! No necessiten aquest paper! Poble, Proctor, el poble necessita una prova, que... Se m'ha trepat el poble! He signat aquest paper davant d'ell! I Déu ha vist el meu nom damunt d'aquest paper! Senyor Proctor... Vostè ha vingut a salvar-me l'ànima, oi? Doncs ja està! Aquí la té! He confessat i amb això n'hi ha prou! Vostè no ha confessat! Sí que he confessat! O és que pot ser un pareriment perquè sigui autèntic, ha de ser públic! Déu no vol veure el meu nom clavat a la porta de l'església! Déu veu el meu nom! I Déu s'ha de negar dels meus pecats. Això n'hi ha prou. Senyor Proctor. Tres fills. Com us ensenyaré que aniran pel món amb el cap ben alt després de trair els meus amics? Vostè no ha traït els seus amics. Sí que els he denigrat. Els hauré traït en el moment que això esclavi la porta de l'església. El mateix dia que ells són penjats pel seu silenci. Proctor, necessito una prova fefaent i legal de que vostè... Vostè és del Tribunal Suprem. La seva raó és prou bona. Digui's el que vulguin els altres. Digui's que el Proctor va caure esmallat davant seu i que va plorar com una dona. Digui's el que vulgui, però el meu nom no. És igual que jo denuncio que vostè ho sigui, no? No, no, no és el mateix. El que els altres diguin o el que jo sigui, no és el mateix. Com? Es proposa negar aquesta confessió pel que té en llibertat? No em proposo negar res. Aleshores, senyor Proctor, digui'm per què no vol. Per què? Perquè aquí hi ha el meu nom. Perquè no tindré cap altre mentre visqui.
perquè he mentit i he signat mentides. I perquè no mereixo ni besar la pols que trepitzen els peus dels que avui seran penjats. I he donat la meva ànima, principalment el meu nom. És una mentida aquest document? Perquè si ho és no ho acceptaré. No m'ocupo de mentides jo, senyor meu. O em lliura una confessió sincera o no em podré salvar d'anar a la forca. Quin camí tria, senyor Proctor? Proctor! Proctor! No penjaran! No puc fer-ho, això! Sí! Sí que puc! I aquest és el seu primer prodigi, reverent! Que sí que puc! Perquè ha funcionat la seva màgia! Per primera vegada m'ha semblat veure un xic d'honradesa amb en Sean Proctor! Un ser no prou gran com per estendre un estandard amb ella! Però sí prou neta com per no deixar que la trepitgin uns gossos! Jo no! No, Elisabet, no! No ploris, no escapis ni una llàgrima, perquè les llàgrimes els plauen! Mostra'ls honor! Mostra'ls un cor de pedra! I enfonsa'ls amb ell! Thank you.
ales d'un ocell. De totes les causes, la més noble és la que sents murmurar incansable.